Moltes gràcies, bon dia a tots i agrair-vos la vostra presència avui virtual, però que al final esteu destinant el vostre temps amb aquest webinar. Mariol, sí que et demanaria que si hi ha qualsevol intervenció, que sigui abans del final, que m'aviseu perquè jo ara mateix el xat no l'estic veient. Per tant, bé, abans de començar amb el contingut, m'agradaria presentar-me breument perquè d'aquesta manera em pugueu situar. Soc economista i he treballat sempre amb entitats de qualsevol sector i àmbit i crec que hi ha un fet que és molt comú a les entitats, no? I és que bueno, hi ha molta gent amb molta energia, molt apassionada i es posen a fer coses, no? Coses vol dir projectes, iniciatives, activitats, campanyes i un dia descobreixen de, ostres, i ara com paguem això, no? Com paguem la festa, d'on traiem els recursos i bueno, jo crec que el més immediat és començar a buscar subvencions. Però sempre hi ha un punt que dius, ostres, i ara què fem, no? I com plantegem la iniciativa? Aquesta és una mica la meva feina a nivell de consultoria, acompanyo les entitats en temes de comunicació i captació de fons, que avui és el que ens ocupa, a fer aquest procés que normalment les entitats no saben, no? I és una mirada externa que les ajudi, en aquest cas, a treballar les seves causes i treballar el finançament. L'objectiu de la sessió és donar-vos eines que us permetin dues coses. Una és pensar estratègicament, crec que pensar estratègicament sempre és necessari en qualsevol disciplina, també en captació de fons. I després algunes recomanacions per dir, bueno, està molt bé pensar, però què faig? No? I per tant intentaré cobrir aquests dos àmbits de treball. Abans de començar en captació de fons, i bueno, també per ajustar expectatives, algunes premisses. Perquè bueno, doncs, a vegades la gent es pensa que quan et poses a captar els diners venen sols i això no és així, ni en el tercer sector ni en lloc. És a dir, els diners, com sempre, és un resultat i és un resultat que arriba a llarg termini, mai a curt termini. No? Per tant, si volem, en aquest cas, incrementar els nostres fons o diversificar l'estructura de finançament de l'entitat, hem de tenir una visió de mitjà termini. No hi ha res que passi d'avui per demà, res. Ni en captació ni en les vostres feines, no? O sigui, si engegueu un projecte socioeducatiu, els resultats quan els veureu, no? O si engegues no sé, una campanya de sensibilització mediambiental, els resultats quan els veus. Això és el mateix, és a dir, s'ha de treballar en mètode i s'ha de treballar en direcció i amb uns conceptes que avui en donarem uns quants, però el que m'agradaria que quedés clar és que és una disciplina, com qualsevol altra. Per tant, hem de tenir mètode, hem de tenir metodologia, també hem de tenir recursos per invertir. I això a vegades sorprèn perquè la gent diu, no, jo no vull gastar diners, jo el vull és tenir diners, no? Però també hem d'entendre que abans de gastar-los els hem de tenir i hem d'invertir o temps o diners, però això també és una premissa bàsica, no? Crec que per mi hi ha un punt molt important i sovint ens oblidem, captació de fons, la gent pensa en diners, no? Però com us deia, els diners arriben al final d'un procés, és el resultat de la feina ben feta. En aquest cas, la feina ben feta passa per establir relacions per buscar còmplices i aliats a la nostra feina. És a dir, si tu amb algú li vas a demanar 5 euros, et dirà que no. Però si tu li demanes que t'ajudi, potser et dirà que sí. Llavors, és com un contrasentit, perquè per una banda hem de parlar de diners i hem d'introduir aquest discurs a les nostres entitats, però l'altra el que hem de fer és no centrar-nos en els diners, sinó centrar-nos en allò que ens donarà els diners al final. No? Que el plantejament jo crec que és una mica diferent. Si parlem de diners, com aquí us apunto, tindrem un no. Però si parlem de relacions, de projectes, d'aliats, de resultats, d'impacte, d'un canvi real, llavors obtindrem un sí. I això és una mica, ens costa canviar aquest punt de vista. També us recomanaria, i potser algú dirà, bueno, doncs ja en tinc prou de webinar, i és que si no heu treballat comunicació, no comenceu a captar. Com us deia, la captació és un resultat que arriba al final. Tu no pots anar amb un públic, amb algú que no et coneix, una empresa que no ha sentit mai a parlar de tu, demanar diners. Primer has de treballar la teva marca, has de treballar la teva notorietat, has de treballar les relacions, has d'explicar què fas, per què ho fas, qui ets. Que hi ha un tema bàsic amb captació i és que la gent dona per confiança. Per tant, si és igual que siguin empreses o petits donants o qualsevol altre tipus de col·laboració, si no treballem a la confiança i la confiança es treballa comunicant molt, no hi haurà resultats tampoc. No? Per tant, crec que aquestes premisses són absolutament bàsiques per començar a treballar la captació de fons. Perquè, si no, bàsicament el que he vist a partir de l'experiència és que, clar, que pots fer coses, però després els resultats no són els esperats. No? Per tant, si tu treballes tots aquests conceptes i tu planteges com una estratègia a mitjà termini, els resultats arribaran. Però els has de donar temps. No? Les flors
no creixen estirant-les, no? I per mi això és una mica el mateix, és a dir, els diners no arriben sols, s'han de treballar perquè arribin. I això, disculpeu si he insistit una mica, però és que crec que és un principi bàsic, no? Si no, és començar malament la feina. I llavors ens frustrem perquè no ens ha sortit i diem que això ja ho hem provat, però segurament hi ha coses que no havíem treballat bé. Per què treballar el finançament de l'entitat, no? Bueno, hi haurà motius varis i cadascú tindrà els seus propis motius, des de disminuir la dependència de les subvencions públiques, diversificar, jo crec que aquest és un principi bàsic, les entitats han de tenir una estructura de finançament prou diversificada per no dependre de cap font, no? I poder fer front a diferents circumstàncies i diferents excepcionalitats. Per arribar a més persones, potser vols fer més projectes o has detectat noves necessitats o has detectat necessitats que no són finançables per les línies de subvencions públiques que hi ha o per sobreviure. No? Aquí és que treballeu amb administracions públiques, sabeu que una cosa és tenir la subvenció i l'altra és cobrar-la, no? Però mentrestant ho estàs pagant. Per tant, potser que necessites també un marge que et doni liquidesa o perquè vols créixer, o sigui quin sigui el motiu. No? Però al final hem de saber per què ens estem plantejant la captació de fons ara i no ens l'havíem plantejat fa un temps. No? En aquest sentit, com que bueno, el títol incorporava la paraula estratègia, em permeto també presentar-vos aquesta petita imatge, no? No sé si es veu tota, que diu no, un senyor que els hi dona unes rodes i els hi diu no, els hi ofereix perquè funcioni millor aquest carro, que ja veieu que en principi és un carro que necessita de més rodes, i els altres li diuen no, gràcies, estem molt ocupats. No? Jo crec que això ens passa sovint, és a dir, no tenim temps de parar i de pensar. No? Això una mica el títol era aprofitem el confinament, que no sé si ens ha donat més feina o menys, però crec que aquesta visió estratègica sempre, sempre, en qualsevol disciplina és necessària. No? Hem de parar, hem de veure què estem fent i hem d'invertir temps justament en parar i tenir aquesta capacitat d'extracció, no? En qualsevol pla estratègic, sigui de captació o sigui de qualsevol altre aspecte. I el mateix us diria per qualsevol pla estratègic, has de saber quin és el teu punt de partida, no? És a dir, on estàs. I jo crec que un exercici molt recomanable que podeu fer és veure quines són l'estructura de finançament que teniu. És a dir, actualment quina és? Quin és el màxim finançador? Quin percentatge és públic, quin percentatge és propi, que esteu generant per vosaltres mateixos, potser teniu algun conveni o teniu algun altre tipus de servei que estigueu fent, quins ingressos teniu d'empreses, si és que ja esteu treballant el tema d'empreses, quins ingressos teniu per quotes de socis o altres, altres que siguin significatius des de marxandatge, a campanyes, inscripcions, formacions, el que feu. Però tenir clar quin és aquest punt de partida és absolutament necessari, sempre, ara amb captació i en qualsevol punt. No? Per tant, sí que us animaria a fer una anàlisi, ja no dic fer un DAFO, que potser també seria un tema molt específic per qualsevol pla estratègic, però sí que hem de saber on estem. I aquest és un principi bàsic. Per què? Perquè com en qualsevol, no? Google Maps, que això ho coneixem tot, hem de saber cap on volem anar. No? Llavors jo sí que us diria, home, pensem una mica, què volem fer? No? Cap on volem anar? Volem canviar no sé, socis per donacions puntuals, volem incrementar la base de socis, volem oferir nous serveis i aquí, bueno, doncs al final, com us deia, no? És un Google Maps, llavors per saber on has d'arribar has de saber on has de sortir, no? I després valorar quines opcions tens per fer el camí, si vols anar més de pressa, vols pagar menys peatges o vols anar d'una forma o d'una altra, no? Però definir un horitzó a 3 anys només, però 3, 5 anys jo crec que sí que és necessari, no? Perquè això et posarà el focus. Una altra recomanació és no ho vulgueu fer tot. És a dir, no vulgueu treballar empreses, socis, merchandatge, esdeveniments, no? Perquè això vol dir que o sou mega grans o al final l'únic que estareu fent serà carregar de feina a la vostra entitat o les persones que ja ho estan fent tot. Per tant, us diria, definiu. Jo crec que això ho ha de fer la junta directiva o pot ser proposta del gerent o equip responsable cap a la junta directiva o cap al patronat, si és el cas, però sí que ha d'haver-hi una certa reflexió per tirar endavant. No? Dit això, de forma molt breu, que ens podríem extendre, no? Però quines opcions són les que tenim? I aquí, bàsicament, el que faig és distingir entre fons, recursos aliens i recursos propis. Quan la gent parla de captació o de fundraising, que seria la paraula, no, el neologisme en anglès, tothom mira cap a fora. No? Cap a fora vol dir, anem a veure quines subvencions hi ha, si han sortit noves línies, si hi ha projectes europeus. No? I tothom té la tentació de mirar cap a fora. Llavors, jo aquí també us diria, bueno, posem un moment al fre de mà.
Mirem primer què hi ha cap a dintre. És a dir, hi ha alguna cosa que tu puguis fer per seguir treballant el tema de captació? Què vull dir amb això? Tu pots posar-te a vendre productes o pots posar-te a vendre serveis o pots treballar una campanya puntual de venda de merchandatge, no? Ja, no diré les típiques samarretes, però si tenim artesanies o tenim qualsevol altre producte, és possible. O després els socis, no? I socis, en aquí us distingeixo beneficiari o no beneficiari, no? Doncs si són, per exemple, una associació que treballa amb persones amb discapacitat, doncs els socis poden ser, evidentment, les pròpies persones amb discapacitat o les seves famílies, en aquest cas, no? Però, per exemple, si nosaltres treballem, perquè som una ONG en països d'Uganda, amb Uganda, i fem escoles a Uganda, doncs aquí tindrem socis, però que no són els beneficiaris, sinó que ajuden a que l'entitat tiri endavant, no? Per això us he distingit amb aquest quadre, amb aquest gràfic, el que serien quotes regulars de persones beneficiàries o no, no? Però això és un petit incís. Llavors, la recomanació seria, home, primer mirem en dintre, què puc fer jo? No? Què està a la meva mà? Per què? Perquè tot el que vingui de fora costarà més. I a més hi haurà altres factors que serà difícil que controlem, perquè no podem decidir quines línies de subvenció en sortiran, o no podem saber quantes caixes i obres socials quedaran, no? Més enllà de la caixa, per tant, aquestes coses no les podem controlar. Per tant, us diria, primer mirem internament quines coses tenim per fer i a partir d'aquí obrim la mirada. No? Obrim la mirada vol dir si hi ha empreses, si hi ha fundacions corporatives. Les fundacions corporatives són aquelles que depenen d'empresa, no? Com podria ser Fundació Movistar o Fundació Iberdrola, no? O altres col·laboracions amb grans empreses que també puguin tenir les seves convocatòries o pimes. Quines altres administracions públiques hi ha, obra social i altres organitzacions, és a dir, també hi ha organitzacions o fundacions patrimonials, no?, que destinen part dels seus recursos a ajudar. O si el que necessitem és un tema d'accés al finançament, pot ser que tinguem justament un problema de tresoreria i que no necessitem socis, sinó que necessitem cobrir només aquell problema de tresoreria, no? Per tant, potser podem anar amb una cooperativa de crèdit o engegar crèdits participatius, no? Bueno, això vol dir que cada moment i cada entitat ha de saber cap on ha d'anar, no? Jo el que, vaja, crec que fracassaria si tots sortíssiu d'aquí amb la mateixa conclusió, no? Hem de fer esdeveniments, no? Fatal. Perquè vol dir que uns han de fer esdeveniments, uns altres potser han de fer empreses, potser els altres han de treballar socis i cadascú ha de trobar el seu camí. I això és un aspecte important a tenir en compte, no? Bueno, com podeu imaginar-vos, i jo crec que això és una cosa que, bueno, no dona de si, no, el webinar, perquè tampoc és el seu objectiu, però el que hauríem d'imaginar-nos és que cadascun d'aquests àmbits o de cadascuna d'aquestes boletes, en el fons, seria per tenir una persona, si no més, responsable només de cadascuna d'aquestes boletes, no? Llavors, clar, si sou entitats petites direu, ah, això és impossible, evidentment, no? Justament per això us deia, bueno, de tot el ventall que tenim, de tot el mapa d'opcions que tenim, quina és millor per la nostra organització. O si ja sou grans, realment, i podeu destinar, doncs, una persona a recursos propis, perfecte, i una persona a recursos externs. Igual que teniu algú que segurament només fa subvencions, doncs algú que faci esdeveniments. No? I aquest és un equilibri que vosaltres heu d'anar trobant. Sí que us diria que això és feina, és feina. No? Però també heu presentat justificacions i subvencions. No? Les subvencions donen molta feina i no per això ens plantegem deixar-les de tenir o deixar-hi de destinar temps. Doncs això és exactament el mateix. La captació de recursos privats també dona feina. No? Per tant, hem d'estar disposats a invertir temps, igual que estem invertint temps en subvencions públiques, no? Que és també un aspecte important. Bueno, aquest seria el mapa, no? El dic així de forma molt, molt ràpida. Llavors, el que pot haver passat després d'aquesta introducció ràpida i amb molts conceptes, que digueu, hosti, doncs jo ara ja no sé què fer. No? Se suposa que el webinar m'havia de donar llums i de moment només m'està donant més feina i m'ho està posant més difícil. Intentarem tancar el cercle i posar-vos-ho més fàcil, però sí que crec que justament quan obres, no? Quan obres la caixa de Pandora, acaben sortint coses que no t'esperaves, però un cop obert tot, hem de tornar a recollir. No? Al final us presentaré l'estructura d'un pla estratègic de captació de fons, perquè aquest és l'objectiu, però per donar-vos eines pràctiques, també alguna recomanació, no? I a veure si això us va bé o serveix a vosaltres. Sí que això són idees, és a dir, no hi ha fórmules màgiques. I això, permeteu-me insistir, perquè si no direu, ah, em van dir que els esdeveniments funcionaven. No, hem d'analitzar amb temps si els nostres públics estan preparats per esdeveniments o no. Recomanacions a partir de l'experiència i a partir del coneixement. Si tu tens una comunitat propera,
Si a la teva gent li agrada la marxa, què vol dir que li agrada la marxa? Que van a concerts, que van a fires, que s'apunten a totes les xerrades que fa, que cada dos per tres us dieu al cap amb noves propostes, i ara feu la fira de la primavera, després feu la fira de la gralla, després feu... No? És a dir, si vosaltres sou així i teniu aquesta capacitat d'engegar coses, perfecte, fes-les. Però no t'oblidis de captar fons. Què vol dir de captar fons? Si aprofitem i tenim molta gent i som capaços de convocar moltes persones, ostres, doncs posem la barra del bar, no? I busquem voluntaris per la barra del bar. O ens posem a vendre, jo què sé, si la fira de la Graia és en ple sol, doncs ens posem a vendre barrets. És a dir, fem, però no només fem, sinó busquem també diners per intentar finançar això. O sigui, fem la fira de la poesia i hem muntat amb tot el poble diferents jornades o diferents actes, doncs potser es pot pagar un tíquet a l'entrada. No? O si fem passeure l'aliment el mateix, doncs a l'entrada has de pagar tíquet. No? És a dir, aprofitem que tenim capacitat, aquells que tingueu capacitat de convocatòria de molta massa, perquè la gent pugui fer aportacions. No? Amb captació de fons hi ha un principi bàsic i és ni tot gratis ni preu zero. No? O sigui, si estem parlant de diners, estem parlant de diners. No vol dir que la gent doni a fons perdut, però si és un passebre vivent i la gent vol entrar, pagarà per entrar, igual que la gent paga per anar al cinema. No? Per tant, aprofitem i no oblidem en aquest cas, no és fer per fer, sinó és fer per captar diners. No? Vigilar amb, no? Això són recomanacions, vigilar amb cost-benefici. És a dir, si fem aquest tipus d'esdeveniments i al final fem tants caps, tants barrets, oblidem-nos, no? Perquè són actes que esdeveniments que esgoten molt a nivell de recursos humans, no? Perquè demanen molta involucració. Per tant, vigilem. És a dir, pot ser que el primer any fem tants caps, tants barrets, però la idea és que això creixi. No? Vol dir que l'aprenentatge ens ha de servir perquè l'any que ve tornem a muntar la segona Fira de la Graia i ens surti molt millor que la primera. No? És a dir, amb menys recursos, però més resultats. No? Per tant, si feu aquest tipus d'acte, el que us diria també és doneu temps a que el programa o l'acte es consolidi i fem-lo créixer, però vigilant sempre de, com a mínim, equilibrar ingressos i despeses. Si no, és que ens estem fent trampes al solitari. No vol dir de, ah, ha vingut molta gent i ens coneix molta gent. No. Si tu volies diners, has de parlar de diners i has d'aconseguir diners. No? Si no, ens estarem fent trampes a nosaltres mateixos. Vigilar, en aquest cas, sí, si fem venda de productes o fem venda d'entrades al tema de la fiscalitat. No? Per descomptat, podeu fer el que vulgueu, però vigileu si és donatiu o si és venda pel tema fiscal. I recomanació, recolliu dades. No? És a dir, recolliu dades vol dir aconseguiu que la gent us segueixi al Facebook, us segueixin a Insta, us donin el seu correu electrònic i d'aquesta manera a la segona fira tindran un descompte d'un 10%, el que vulgueu. Però aquests actes sí tenen alguna virtut, a part de donar-vos molta feina, però que us ho passareu molt bé, és que hi ha molta gent que segurament no l'aconseguiries d'una altra manera. Per tant, anem a aprofitar i anem a fer el que es diu captació de leads. Jo crec que aquest és un dels beneficis dels actes i esdeveniments. Vol dir que tothom ha d'acabar aquí? No. No vol dir que tothom hagi de caràcter. Vol dir que és un tipus de captació de fons que ens pot anar bé, no? Perquè ens dona visibilitat, però ens ha de donar recursos també, si no és una altra cosa. Què més? Una altra proposta. També idees, eh? Són idees. Persones sòcies. Bueno, tenim marge per créixer? És a dir, tenim coses per oferir? Som un orfeó, per exemple, que podem oferir programació de teatre o de música de forma habitual? O podem oferir classes als socis amb descomptes? És a dir, tenim coses tangibles per oferir? No intangibles, però hem de tenir coses. No? És a dir, la gent s'ha de voler sumar. No? Jo vull formar part d'aquesta entitat perquè això m'aporta. Per tant, si tenim això molt treballat perquè la pròpia organització permet, podem, en aquest cas, treballar perquè la gent es faci soci. No? Jo crec que els socis donen una base regular, encara que sigui petita, però és regular, perquè vol dir que cada any aquesta base la tens i no l'has de treballar. L'has de fidelitzar, però no l'has d'estar demanant i picant porta cada any, no? Perquè aquestes persones ja les tens. I han d'haver-hi persones potencialment interessades, també. És a dir, si tu ets un Ateneu d'un poble i resulta que hi ha les quartes parts del poble i ja és soci de l'Ateneu, doncs potser no és la millor estratègia que has de desenvolupar. Però si tu ets un Ateneu i només un 5% de les persones del poble són sòcies, doncs tens molt de recorregut encara per fer, no? Doncs per aquí també hem de valorar el que dèiem abans, quin és el nostre punt de partida. L'objectiu és incrementar el nombre de persones sòcies perquè això no treu que amb una persona sòcia en un moment donat tu els hi puguis demanar una aportació extra. No? Per tant, també et permet de dir, ostres, doncs mira, necessitem comprar un canó nou per fer les projeccions de no sé què. No? Bueno, doncs els qui primers els hi podràs demanar també són els socis. Si tu has treballat ben bé,
et coneixen, saben quina és la teva necessitat, quin és el teu impacte i, per tant, també estaran disposats a ajudar-te, no? És a dir, que el soci no vol dir que ja no pugui col·laborar més, al contrari, és ja una persona que tens dintre amb la qual hi pots comptar, no? Si treballeu socis, importantíssim, importantíssim, agrair sempre. Per tant, és gràcies per formar part de la família, de, no? O gràcies per formar part de l'associació que junts fem possible la recuperació de les oranetes cua blanca, el que sigui. No? Però agraïment sempre. Fidelitzar el mateix. És a dir, no és tinc el soci i acaba la meva feina. No, tinc el soci i ara comença la meva feina. No? És fer-lo sentir part de la nostra comunitat, fer-lo sentir part d'una causa, fer-lo sentir part d'un canvi, i això només s'aconsegueix comunicant. No? Aquí crec que... Per això al principi es parlava de relacions, no és tinc el soci, tinc el seu número de compte i acabat. No, és ara com cuido el soci. I el mateix, haver comunicat abans, si algú no ens coneix, no cal que anem a buscar socis. No? O sigui, algú que no... Si jo ara us digués, per acabar el curs, tots heu d'acabar, no? Doneu-me 5 euros, doncs el que faríeu seria ràpid sortir, no? Però si hem treballat la relació, si us he explicat el meu projecte, si he dit, si només amb 5 euros, mira el que aconseguirem tots, el resultat en serà un altre. No? Per tant, el tema de comunicació és important que l'aneu treballant de forma continuada. Llavors, si us voleu plantejar captació, per descomptat pots fer el pla estratègic, però diria, igualment comença de seguida a comunicar. No? Comença a generar marca, comença a enfocar la web cap a fora, no només cap a dintre, tingues present quins són els seus públics, fes un butlletí, treballa a les xarxes, el que sigui, però fes alguna cosa. No? Sense comunicació segur que no hi ha captació d'això, és un principi bàsic. Altres cosetes, si algú diu, oh, jo ni aquí, què faig? Empreses. Empreses no és que les empreses hagin de substituir les administracions públiques, no? Perquè inicialment dèiem, bueno, les administracions públiques baixen, anem a buscar empreses. No, no és això. Les empreses no tenen la mateixa responsabilitat que les administracions públiques, ni les han de tenir, i els seus objectius són uns altres, no? Per tant, la nostra forma de relacionar-nos amb les empreses també haurà de ser una altra. Llavors, si tu tens projectes concrets que són atractius, que són fàcils d'entendre, és a dir, si parleu de projecte de recuperació de zones urbanes amb la integració de persones nouvingudes, tants hem perdut. Per tant, ha de ser un projecte que sigui fàcil d'entendre. Tothom a l'escola o tothom per una vida digna. No? És a dir, fem que el projecte, fem-lo fàcil. Perquè aquest és el discurs que entendran les empreses. No? El nostre llenguatge no l'entenen. Per tant, hem de canviar una altra cosa. T'han d'agradar les distàncies curtes i has de ser un seductor. És a dir, si tu ja comences dient, ui, jo és que moro de vergonya quan he d'anar a demanar, canvia d'estratègia. Te'n vas a esdeveniments i poses a la barra del bar. Què vull dir? Que les empreses és una distància curta. És a dir, jo he de tenir el meu projecte, he d'elaborar el meu projecte, he d'anar a veure l'empresa, m'he de sentar davant de l'empresa i li he de presentar el meu projecte. Si no estem disposats a fer això, canviem. No? Empreses tenen les seves convocatòries, també, per tant, si sabem que ja tenen les seves convocatòries, doncs, butlletí, xarxa, net, finançament, convocatòries, i convocatòria que surti, convocatòria que ens presentem. Si és de tu a tu, que és com funcionen les relacions amb l'empresa, vol dir que ens hem de sentar davant de l'empresari i li hem de presentar el nostre projecte. Si no, no funcionarà. I és estratègia un a un. Què pots fer? Presentar un projecte, ha de ser una cosa concreta que comença i que s'acaba, oblideu-vos de projectes de 3 anys, no? Per tant, una cosa molt concreteta que sigui fàcil d'entendre, i per donar, o sigui, per rebre s'ha de donar també, i això potser ens costarà, no? Perquè algú dirà, no, si jo vaig a que l'empresa em doni diners, no, és a dir, l'empresa també espera que tu li donis alguna cosa, no? Què li pots donar? Visibilitat, marca... No? Li pots donar un sentit, li pots donar xerrades, jo sé, si ets els castellers doncs pots fer després un taller en castells, no? O pots fer una xerrada del treball en equip, però s'ha de donar i s'ha de rebre. Bueno, és un win-win i aquest és el llenguatge que les empreses entenen. No? I a mi em sembla completament lícit, perquè a vegades la gent diu, ui, a les empreses els interessa col·laborar amb organitzacions. Bueno, no ho sé, en tot cas a tu sí que t'interessa col·laborar amb ells, no? Per tant, aquí, més que empresa rica, organització pobra, és jo tinc unes coses, tu en tens unes altres, anem-nos a trobar. No? I aquesta seria la recomanació i per això us he posat el win-win. No? No és només demanar i demanar, com us deia, i cal concretar bé. Concretar bé vol dir, si vols 1.000 euros, demana 1.000 euros. Si vols 500 euros, demana 500 euros. No diguis el que et vagi bé o el que tu tinguis o em dones les cadires que no necessitis, no. O sigui, si jo vull una cosa, demano una cosa. No?
Després la relació pot derivar cap a altres coses, això per descomptat, però ajudem a concretar, no? Perquè l'empresa no sap què fer, és que a més no té per què saber-ho. O sigui, en aquest sentit l'únic que us vull dir és que ho hem de posar molt fàcil. Si algú vol crowdfunding, una altra acció, no? Això si tens públics digitals, és a dir, si el teu públic és de 70 anys en amunt i amb prou feines ara no obrir un correu electrònic, oblida tant. O sigui, que això és un altre públic. Has de tenir projectes novedosos i, sobretot, importantíssim, has de tenir una àmplia base social. Si no tens gent a qui dir-li col·labora, oblidem-nos, perquè el crowdfunding funciona amb petites aportacions, però de molta gent. Si no tenim molta gent, no tindrem petites aportacions. Ah? I aquest és un punt important per plantejar-nos també aquest tipus d'acció i d'estratègia. Què pots fer? Doncs una campanya de micromecenatge, teniu Verkami, teniu Migrano d'Arena, teniu Goteo, si busqueu plataformes crowdfunding us en sortirà per donar i per vendre. Importantíssim, analitzeu bé com funcionen, no? Perquè cadascuna funciona de forma diferent, però en teniu i en teniu en el mercat i per tant el que us diria és analitzeu quin tipus de projecte tenen, quins són els imports i bueno, apreneu. Crec que és una acció que podeu fer i el risc que té al final és molt poc. Per tant, si us ha de servir a nivell d'aprenentatge, endavant. És a dir, busqueu una plataforma, llanceu un projecte i sobretot preneu. I a partir dels aprenentatges llanceu-ne un altre i llanceu-ne més força. No? Per descomptat, també s'ha de tenir una bona estratègia de captació i s'ha de ser molt pesat, molt insistent, però hi ha una altra. És a dir, només pel fet de tenir una campanya penjada no s'alimenta sola. I, a la mesura possible, compteu amb prescriptors i ambaixadors del vostre projecte. No? És a dir, que doncs un famós o un referent en el vostre camp, que Kilian Jornet diguem de salvar l'oreneta cua blanca o hem de salvar el xoriguer petit, segur que tindrà com a mínim repercussió. No? Per tant, a la mesura possible, si és que teniu la capacitat, doncs, busqueu aquests ambaixadors. No? Projectes de crowdfunding són possibles, però també són difícils, com qualsevol altra estratègia. No n'hi ha cap que sigui fàcil. Per tant, bueno, aquest seria una mica... Aquestes són les que us he presentat. No vol dir que no n'hi hagi d'altres, al contrari. No? I justament aquí el que us deia és hi ha molt per recórrer en captació de fons. Teniu fidelització, importantíssim. Teniu grans donants, teniu herències i llegats. Teniu campanyes puntuals de captació de fons. Hi ha tot el tema de l'apost digital, desenvolupament de productes i serveis. La feina no us l'acabareu, la feina no us l'acabareu. No? Més que, com us deia, no? Tot això són línies que tenim que desenvolupar, si és que volem. I la idea de la sessió era només oferir aquesta visió àmplia, de dir que la captació de fons pot anar cap a molts camins i justament per això es tracta de fer un pla estratègic i veure cap on hem d'anar. No? I per això es plantejava aquest doble objectiu. Un, hem de tenir la visió estratègica i dos, bueno, doncs quatre possibles accions que us podrien ajudar en aquest cas a nivell de captació de fons. Sí que us animaria a fer el pla estratègic. Per tant, bueno, una mica el que us he definit, però de forma molt ràpida. No? És anàlisi, defineix els teus objectius, qui seran els teus públics, és a dir, amb qui vols anar a captar fons, perquè després això definirà les accions, és a dir, si vols anar a empreses, si vols anar a grans donants, si vols anar a la teva comunitat propera, et definirà les accions, i no al revés. No? És a dir, per això és un cercle. Quins recursos comptes? O temps o diners, però segur que necessitarà recursos. Si no tens temps per preparar un projecte per anar a veure empreses, no captaràs. No? I per això també necessites recursos. Calendaritza, avalua, posa indicadors, nombre de visites, import aconseguit, nous leads, el que vosaltres considereu, i torna a començar. No? I aquest seria, si voleu, el cicle bàsic d'una estratègia de captació de fons i això és el que li hauríeu de donar sentit. No? També us recomanaria a nivell estratègic, no? Tornant allò de la roda i la roda rodona i quadrada, també us diria fer una anàlisi de quines són les vostres línies de captació de fons i bueno, avantatges i inconvenients de cadascuna. No? I aquí us animaria a fer la vostra llista, aquells que tingueu o que tingueu doncs, altres tipus de subvencions, subvencions europees o grans empreses, el que vosaltres considereu. Pros i contres, tots,
tenen pros i contres. Perquè, com us deia, la vareta màgica no la tenim en captació i, per tant, tot té avantatges i inconvenients. Per anar acabant, i abans de passar en el torn de preguntes, recomanar-vos que si algú vol entrar de causes.cat, que és la consultoria on treballo juntament amb la meva companya Mari Àngeles, podeu trobar una plantilla que us pot... Bueno, és una plantilla molt senzilla, molt senzilla. De fet, és un Word, per tant, us ho podeu fins i tot descarregar justament amb la idea de fer aquesta reflexió. No té un altre objectiu, no? Perquè està bé fer, això per descomptat, heu de fer i us heu de moure, però no podeu fer per fer, perquè llavors l'únic que estarem fent serà gastar recursos i gastar energia, no? Jo crec que això és el pitjor que pot passar en captació. La captació de fons també comporta molta frustració, perquè a vegades els resultats no arriben, no? O no arriben quan tu voldries, o una cosa que pensaves que sí, després és un no. Per tant, bueno, és un camí difícil, igual que ho és qualsevol altre camp, no? Al final, totes les vostres causes també són difícils, perquè si no serien causes, no? Però justament el que us vull dir és sistematitzem la feina i a la mesura del possible compartim-la. Compartim-la vol dir la captació de fons no és feina ni només del tresorer ni del gerent de l'antiga junta directiva. Ha de ser una feina compartida, no? I si això ho poses sobre la taula, ets capaç de construir-ho amb la resta de responsables, no? I ets capaç de fer una pluja d'idees, de va, cap on anem, què és el que podem fer, no? Tot madurat, no? Però després tots anem en la mateixa línia, és més fàcil que ens en sortim, no? Perquè la captació de fons, com us deia, és un camí de llarg recorregut, és un camí que fa pujada, però és un camí que és possible fer. No? Per tant, jo crec que si ets capaç de sistematitzar aquestes idees a partir de les pautes que us he donat, bueno, continuo fent pujada, però potser no puja tant. No? I, per tant, aquesta seria una mica la recomanació. Per part meva, bueno, jo ho deixo aquí. De continguts ja us deia que n'hi ha bastant, és a dir, webinar, és un webinar sí, no? Jo molt comprimit, però que a partir d'aquí, doncs, si vosaltres esteu interessats, bueno, teniu tot un camí per recórrer i que, a més, jo crec que el bo és que us ajudarà per descomptat a les vostres entitats i per descomptat a les vostres projectes i aconseguir les vostres missions. Gràcies i, Mariol, si vols obrir el torn de preguntes, per part meva, ho deixo aquí. Gràcies. Mira, aquí et pregunten si has de parlar d'esdeveniments i has de tenir cura de la fiscalitat. Si, per exemple, fem un musical i es cobra entrada, es considera prestació de serveis o donació? Molt bé. Clar, aquí és un tema que hem de vigilar. En principi, tot el que sigui venda d'entrada seria una opció de serveis, i sobretot en temes de musicals, no? Com ja podeu intuir. Una altra cosa és que l'esdeveniment sigui relativament petit vull dir no el feu al Teatre Nacional, no el feu al Palau de la Música, allò el fas al Teatre del Poble, no? Llavors teniu diferents opcions, podeu fer taquilla inversa, i és a dir, un cop feu l'acte de manera la col·laboració a la sortida, o l'entrada que puguem posar donatiu, és a dir, quan poses donatiu, no? Ja no poses preu de venda al públic, i llavors sí que estàs dient, estàs intentant salvar el que seria el tema fiscal, no? I en aquest cas podríem posar donació. El concepte de donació el fan servir moltes entitats, però bueno, està allà al limbo, eh? És a dir, cap inspector d'Hisenda diria que això és una donació, jo diria que és una prestació de serveis, però sí que és veritat que molts concerts benèfics fets per moltes organitzacions inclouen el concepte de donació. Per tant, jo aquí us diria, en funció de l'acte, intenteu fer-ho com a donació. Vigilant, vigilant, que és el que fas. Demano disculpes a l'Anna Maria, que em deia que parlés més lento, i ja ho he vist ara, perdoneu, perquè no he vist el xat durant la xerrada. Bueno, això és defecte meu, perquè com que tinc moltes coses per dir, penso que si les dic més ràpid m'entraran en el mateix temps. Per tant, Anna, lo siento, només dir-te en aquest sentit que el tornaran a que el penjaran, la gravació es penjarà al canal de YouTube de la Fundació Pere Tarrés, per tant, bueno, cap avantatge és que podreu tornar a mirar. Mariol, com que la Lourdes, o la Lourdes, pregunta què fem tot el tema de distanciament social, no? Si hem de focalitzar la relació cap a noves empreses, què fer? Com valores noves formes d'apropament que vagin més enllà en una línia digital. Bé, jo crec que les empreses
hi ha una cosa que sempre tinc molt, molt clara amb empreses i és un traje a mida, o sigui, és un vestit a mida amb empreses, no? Per tant, bueno, pot ser que hi hagi empreses que li vagi bé la col·laboració més en digital, perquè al final ara tots hem après a relacionar-nos de forma diferent. Llavors, no et sé dir Lourdes, no et sabria dir, jo només et diria prova-ho, o sigui, prova-ho perquè segur que hi ha empreses que estan disposades també a fer un acostament digital, no? O plantejar una altra forma d'entendre les relacions. Per mi la dificultat és saber quines són sempre, no? I com podem fer aquest win-win amb empreses que no, potser no tenim tan a prop o que no sabem com sabem com connectar-nos, però al final les empreses són una a una i aquest canal, si és un canal digital, tenim la possibilitat de connectar-nos amb ells de forma digital i tenim l'opció de fer un altre projecte que sigui diferent, jo crec que per què no. Què més? A veure. Els vaig buscar els nous missatges. Molt bé. Algú pregunta, que no veig bé, si pots parlar-nos sobre la motivació de la responsabilitat social corporativa de les empreses? Val. Ara no voldria ser molt crítica en excés, però hi ha una cosa que crec que hem d'entendre de les empreses i és que, una, no estan obligats a fer responsabilitat social corporativa. És a dir, no me l'interpreteu, però les empreses tenen una responsabilitat i és guanyar diners. I fa possible per guanyar-los diners, evidentment de forma responsable. Eh? Això vol dir tenir cura dels seus treballadors, pagar els seus impostos, per descomptat. Però tot això són obligacions legals, per tant, dono per fet legals i fiscals. Eh? Per tant, dono per fet que això ho faran. Llavors, la responsabilitat social agafa molts àmbits i sovint des de les entitats ens pensem que és només que les empreses donin diners. No. La responsabilitat social és tot allò que les empreses de forma voluntària volen fer més enllà del compliment de la llei. Vol dir que es poden focalitzar en entitats, però potser es poden focalitzar amb els seus treballadors, no? I amb els seus treballadors vol dir donar-los dies extres de vacances o que els permisos de maternitat, en lloc de ser de 16 setmanes, en puguin ser de 20 i ells assumeixen les 4. No? Per tant, el primer és les empreses no estan obligades a fer-ho. Dos, va més enllà d'acció social. I tres, per descomptat, aprofitem-ho. Aprofitem-ho vol dir que bueno, doncs si és una empresa que treballa temes de cosmètica natural i nosaltres treballem en medi ambient, doncs anem a presentar un projecte perquè estarem molt a prop. No? O si és una empresa que treballa amb moltes persones nouvingudes i nosaltres tenim un programa d'atenció de persones nouvingudes, doncs segurament també serà possible trobar un encaix. No? Però aquí el que us diria és les empreses tenen motivacions múltiples. No? Com us deia abans, el tema del vestit a mida. Per tant, bueno, si pot encaixar un tema d'acció social o d'acció educativa o mediambiental amb la nostra entitat, perfecte, perfecte. Però des de la voluntarietat, no? I jo crec que això és important entendre, que podem ser aliats. No? I per mi les empreses, tot i que és difícil, també caldria veure quin tipus d'empresa, eh? Però per mi la relació amb l'empresa no és això que us deia abans, no? Jo sóc ric i tinc diners i tu ets pobre, no? I vaig a veure què puc donar. No és, bueno, jo estic aquí, amb una sèrie de necessitats, i tu estàs aquí i en tens unes altres, no? Anem a veure com podem fer un match, no? És a dir, quin és el punt d'encontre? És la causa, és un projecte social, és un projecte de voluntariat corporatiu, què és? No? Per tant, bueno, per mi són uns aliats. Que ho faran per motivacions vàries, eh? Ho faran per imatge, però n'hi ha que no. És a dir, hi ha que et diuen, no, no, jo no vull que el meu logo surti. Que surti perquè després en tindràs 30 després de tu buscant-los, no? Per tant, les motivacions aquí poden ser múltiples i la responsabilitat social corporativa per mi és una més. No sé si he contestat el que la inquietud que hi havia. Va, diu que sí, Josep Anton, perfecte, que no veia el nom sencer. Bé, doncs, si no tenim cap més pregunta, doncs donem per finalitzada aquesta webinar. Moltes gràcies, Irene, per la teva aportació i per tots els assistents també que heu estat aquí. Que sapigueu que teniu altres webinars que també us podeu apuntar a través de la web de la Fundació Pere Tarrés, també totalment gratuïtes. I bé, doncs finalitzem i moltes gràcies a tots per l'assistència i a tu, Irene. Perfecte, gràcies a tots. Gràcies.